Avui prepararem una corvina. La farem neta i la deixarem preparada per fer, per exemple, un ceviche o un marinat. Ho fem primer llevar les aletes, obrim l'abdomen i traiem tot el paquet intestinal. Ho ajudem amb les vestidores, alerta amb les ganyes que poden fer mal i fem la taula neta i fem el peix net. Ara que tenim els peixos a taula neta, preparam de fer dos lloms. Començam amb el llom cap a nosaltres, amb un guinevet que té i ben esmolat, nanteant, amb talls llargs per damunt l'espina del peix, rascant. S'ha de sentir nou del guinevet rascant l'espina. Traiem un llom i fem el mateix a l'altra banda. Intentant deixar el menys possible de carn a l'espina, però si en queda m'ho serà per fer brou. Així que traiem l'altre llom i li retirem les possibles espines que ens hagin quedat per damunt, tant les del llom com les de la panxa de baix de l'abdomen. I amb unes pincetes i una mica d'aigua li s'acaben de retirar les espines petitones del centre que ens hagin quedat. Així tindrem els dos lloms preparats, nets i arreglats. Important mantenir el lloc de feina net, curiós i arreglat. És molt important. I ara el que farem serà llevar-li la pell, agafeu la banda darrere, estireu ben fort cap a vosaltres i passeu el guinevet d'un tall. Una altra vegada, estireu i d'un tall, sense passar pena, el guinevet mirant per avall. I així treureu la pell. I ara l'únic que queda és tallar el peix, però en aquest cas el congelarem per evitar possibles problemes d'anisakis, per fer un ceviche que farem un altre dia. Tallem el peixet, el guardem dins una carmanyola i el guardem per la elaboració que vulguem fer.